Des de la regidoria de serveis urbans, després dels actes de vandalisme que han ocorrit en la font de la plaça Corbellesons, continuem millorant aquest tipus de fonts ornamentals. Ha sigut una magnífica actuació de l'empresa concessionària d'aquest manteniment que jo crec que li dona molt més esplendor a aquesta plaça. Una plaça que és poc coneguda per als alcirenys i que té jocs infantils, té una zona verda per a poder disfrutar estaguent en els bancs i assentar-se, i sobretot esta magnífica font que ha quedat completament nova degut a aquest tipus de reparacions. Només podem que lamentar per les actuacions vandàliques i que això d'alguna manera pues, també es costa diners als alcirenys, però bueno, esta és la societat en la que vivim i només tenim que remendar i mantindre tot allò que dona esplendor al nostre poble, i en este cas l'esplendor li la dona esta magnífica pont en esta emblemàtica plaça de Corbellesons, un poble agermanat en el poble d'Alzira des de l'any 1991.